Moltes gràcies, Sandra, per estar avui amb nosaltres. Gràcies. Ja ho sabeu, com sempre, això és micròfon obert. Qui li vingui de gust preguntar, algun comentari, alguna inquietud de la película, doncs ara és el moment. ¿Te parece verosímil el personaje y el documental? Pues no solo verosímil, sino que yo conozco muy bien esta historia. Yo empecé trabajando allí en el 91. El primer periodista extranjero que conocí fue justamente, Christian Butenberg, y a los pocos días a Eduardo Rosa Flores, que en ese momento aún trabajaba para La Vanguardia. Por tanto, sí reflejan muy bien ese ambiente sórdido y de absoluta impunidad que se vivió durante un periodo corto. La guerra de Croacia fue muy corta, de julio del 91 a enero del 92, en la que la presencia de estos mercenarios pues actuaron con absoluta impunidad e incluso asesinando a Christian, que ya no sabemos si se había infiltrado y había dejado de ser periodista o realmente se había unido como brigadista, sino a un fotoperiodista, Paul Jenks, que era mi pareja y que murió asesinado después de Chris. Por tanto, no solo verosímil, yo viví en primera persona todo eso. A veure, això són conjectures i opinió personal meva. Jo el vaig conèixer al juliol del 91. Aquí, per cert, és una pel·li que està molt bé, però ja t'ho vaig comentar, aquí hi ha imprecisions que m'imagino que la seva neboda o cosina no ho sabia. El Chris arriba molt abans, perquè jo el conec al juliol del 91. És més, aquí hi ha escenes, en una jo estava amb ell, en un hospital que va amb màniga curta, era ple estiu. Aquí es relata que ell va a l'hivern, a l'octubre. No. Què vol dir? Que el Chris i l'Eduardo Rosa Flores es coneixien des del juliol del 91 com a mínim, que és quan jo arribo i els conec també. Sobre la transformació de l'Eduardo, bueno, el Julio Alonso el descriu molt bé, no? Era un boig. I ell fa una operació de màrqueting, per entendre'ns, que és fer-se un retrat amb un traje de camuflatge, és a dir, vestit ja de soldat, amb la seva càmera i un bloc. I ell, una foto que va sortir publicada a tot el món, la premsa espanyola inclosa, on es parlava que ell havia decidit abandonar el periodisme per ajudar a la població civil croat. Clar, això que va provocar? Va posar en perill a tota la premsa que estaven treballant allà. És a dir, clar, si tu prens partit, si tu publicites per tot el món que has pres partit per un bàndol en concret, els periodistes es van convertir en objectius. Tu mencionaves la quantitat de morts que van haver a Bòsnia. Jo recordo que entre la dècada del 91 al 2000 va morir 148 periodistes. Per tant, ha sigut una guerra molt sanguinària i, com dèiem abans, amb un nivell d'impunitat brutal. Com entenc jo la transformació de l'Eduardo? Doncs no la puc entendre. Jo el vaig anar a entrevistar l'any 1994 a Budapest per un documental que van fer per Channel 4, que aquí surt un petit metratge a casa seva, i jo estava investigant la mort del Pol, de la meva parella, però estava molt vinculat a lo de Chris. I era una persona molt intel·ligent, era impossible atrapar-lo. Una de les coses que més em va sorprendre quan l'Ot em va enviar aquesta pel·li a casa va ser que l'Alejandro Hernández Mora, mercenari espanyol que viu a Elche, reconeix, és la primera vegada que ho he sentit jo, que Eduardo va donar l'ordre. És a dir, jo crec que aquí hi ha capacitat encara d'obrir-se una investigació policial, no per Eduardo perquè el van matar, però sí molts mercenaris que estan vivint tranquil·lament a Elche o a Croàcia o al Regne Unit. Però jo racionalment no puc entendre la transformació d'aquest personatge.
Jo no sé si la paraula és què va fascinar. Jo sé què em va atrapar a mi, i a mi em va atrapar que era una guerra a Europa. Jo arribo, el Cristian arriba amb tren, jo arribo en cotxe, jo agafo el meu cotxe, un Renault 5, a Londres, amb la meva parella, amb el Pol, i marxem cap allà. Jo col·laborant pel Times, el Pol col·laborant pel Guardian, i trobar-te amb aquesta brutalitat de conflicte al cor d'Europa jo crec que va ser una cosa que ens va impactar molt, més que fascinar. Segur que hi havia gent fascinant, no ho sé. Perquè et podies reconèixer molt bé amb les víctimes que estaven patint, no? Era gent de la meva condició, de la meva cultura, molts d'ells de la meva edat, i a mi allò sí que em va atrapar molt, no? I surt una mica d'aquí també aquesta necessitat que has tingut posteriorment com de tancar una mica el cicle, de tornar, com hem vist posteriorment, al lloc on en un moment havies cobert com a periodista i tornar-hi, com és el cas de la fotografia típica de l'Amra Ethica, que és la noia aquella bosniana, segur que recordeu aquesta fotografia estirada al llit de l'hospital. És a dir, entenc que surt una mica d'aquí el fet de tancar un cicle. Jo pensava que tancava un cicle després de fer la caiguda de Milosevic a Sèrbia l'any 2000, era la fi de la dictadura i allà sí que es tancava una etapa, no? Després de 10 anys de guerra. I per mi significava un final d'etapa fer el llibre, Balkan in Memoriam, que es va publicar el 2002. Però jo sempre havia tingut en el cap una obsessió, que era tornar una altra vegada en cotxe, ja no tenia el Renault 5, tenia un Opel Corsa, tornar una altra vegada a trepitjar el territori buscant a gent que jo havia fotografiat, entre ells, com tu bé dius, l'Amra, ferida a la guerra de Bòsnia. I aleshores vaig imaginar un viatge de retorn, no? Jo sola no ho hagués pogut fer, vaig tenir la sort de creuar-me amb l'Àngel Leiro, que va creure des del primer dia amb aquesta història, i d'un productor meravellós que està avui amb mi aquí, que és el Carlos Bria, i entre els tres, juntament amb Clara Films, amb el Josep Tanxet, que està mort, pobre, vam aixecar aquest projecte meravellós. Jo crec que el periodista, o jo mateixa, m'agrada veure'm així, tenim un deute amb la gent que ens ha servit per explicar històries, no? I crec que és molt maco poder fer un seguiment, encara que sigui al cap de molts anys, no? I poder-te mantenir en contacte amb aquesta gent que a mi m'ha marcat la vida, lògicament. És una mica la frontera entre la vida personal i la professió, entenc que aquí es barreja, en el teu cas es barreja completament. Evidentment, és a dir, que no sé, és gent que quan l'has pogut retrobar i passar una setmana amb ells, com amb l'Anra o amb una família de Kosovo que va ser deportada al 98, i pots intimar d'una altra manera, ja no és una història periodística, és una història vital, no?, en la que aquella persona i jo, per circumstàncies molt diferents, hem viscut el moment més dramàtic d'aquella gent. La deportació, l'estar ferit, l'haver perdut un pare, en el cas de l'Andrea, una nena croata de 5 anys que acaba de morir el seu pare. Per tant, això va molt més enllà d'una feina. Aquí sí que jo crec que hi ha, en el meu cas, una identificació brutal amb les víctimes que vaig documentar, sí. I llavors, entenc aquest límit, on posa el límit, no? Un periodista, on posa el límit emocional És que caldria diferenciar. Jo quan estava fent fotos no tenia aquesta capacitat de comunicar-me, perquè feies les fotos, marxaves, no tens el temps ni la capacitat de reflexió. Quan fas un documental de creació és una altra història. Jo no sé si allà estava fent de periodista. Jo estava vivint una experiència impressionant, que era anar a buscar en temps de pau a les víctimes que jo havia fotografiat durant la guerra. Igual no feia de periodista. Estava vivint una història brutal, molt gratificant a nivell personal. Bueno, yo no sé si mantuve esta distancia emocional. Yo creo que viví esa década, fue un poco resultado, creo, de la pérdida de mi pareja. Es decir, en el fondo se convierte en una obsesión porque estás buscando algo que has perdido en un territorio concreto, ¿no? Y eso hizo que
yo volviese de forma muy obsesiva. Pero me interesaba periodísticamente mucho la historia. Yo me sentía más parte de aquello que no de mi entorno normal en Londres o luego aquí, ¿no? No sé, o sea, te tiene que atrapar mucho las historias y no es un trabajo esto creo que va mucho más allá, ¿no? Es un trabajo, pero no es un trabajo de 8 a 5. Es decir, que es ejercer el periodismo cuando lo vives de una forma tan comprometida, en mi caso, o tan apasionada, no separas el oficio de otras cosas. Eso no tiene nada que ver con intentar ser honesto cuando haces una cobertura, intentar dar una visión panorámica, global. Hay que documentar un bando, pero hay que documentar el otro. No tiene nada que ver. Pero tú no puedes mantenerte frío o distante delante de este tipo de situaciones, ¿no? Pero es que esto es mi forma de ver el oficio, y si tuviéramos otro periodista aquí igual te dice todo lo contrario, no hay que implicarse, no hay que tal. Bueno, yo no entiendo así el periodismo. No sé si algú vol afegir, algú té alguna pregunta, algun altre comentari a afegir. Aquí davant. Hi ha una frase que s'ha comentat atribuint-la, bueno, una frase o una actitud atribuint-la a Chris que m'ha impressionat força, que ve a explicar que ell en bona part el que feia era anar allà a les guerres per indagar quina era la raó per la qual la gent muntava o posava en marxa aquelles guerres. No sé si això, m'imagino que no és una actitud habitual, però no sé, em crida l'atenció o saber quina és la teva visió d'aquest aspecte i com us ho plantegeu vosaltres, perquè esteu allà, però clar, dieu, però com ha sorgit tot això, no? Aquesta bogeria, aquesta situació tan estranya, no? Dintre de l'experiència humana. Una situació com la que es va viure a Croàcia, en el sentit de periodistes infiltrant-se o convertir-se en mercenaris, sincerament no l'he viscut després, no? Ni a la guerra de Bòsnia. Segur que va haver alguna persona, possiblement periodistes locals, que això té més sentit, perquè no és el mateix quan vius una guerra que no és la teva que quan vius una guerra que és la teva. Llavors hi ha molts periodistes autòctons que en certs moments es van integrar. Bueno, entre altres coses, molts eren reclutats obligatòriament, no? Però una transformació estranya com la que es va produir en aquesta època a Croàcia jo no l'he vist. Crec que no és l'habitual. Ara, tornant a l'actitud del Christian, no sé, a mi em sona una mica ingenu, una mica naïf, no? Tu no et fiques a la boca del llop sapiguent com eren els antecedents que ja tenia des del mes de setembre fins al gener, el setembre del 91 fins al gener del 92 que mor el Christian, tothom sabia qui era l'Eduardo, què estava fent. No sé, a mi hi ha una part que m'ha trasbalsat bastant i és il·lustració, fixa't tu, no? Que és la dona sèrbia que dona de veure a un soldat serbi i llavors l'obliguen a que la pelin, a que la matin, no? Bueno, l'Eduardo funcionava d'aquesta manera i la Brigada Internacional, no? Aquest tio valencià que veiem aquí, l'Alejandro, que hasta sembla una persona entranyable, aquests són autèntics assassins. Per tant, l'actitud del Chris de dir, bueno, m'infiltro per saber, no? No sé, a mi des de fora em sembla una mica ingènua. I no era només la meva opinió en aquells moments. La Heidi Rinke, que va treballar molt amb ell, va ser molt crítica, de que potser va cometre molts errors. Això no treu que el matessin, és a dir, que una cosa no treu l'altra, no? Però potser va ser imprudent, no? No sé. A mi em costa molt criminalitzar el Chris perquè va acabar com va acabar, no? I és molt heavy, però penso que va cometre molts errors. Potser recordo que hi ha algun reporter que a vegades ha fet servir l'expressió de yonquis, referint-se a reporters que tenen la necessitat d'emocions fortes, d'arriscar més la seva vida de lo habitual d'un reporter o d'un periodista de guerra. No sé si és molt habitual. Jo crec que la gent no va posar la seva vida en perill, va
Bueno, per motius molt diferents. Per exemple, jo una cosa que he constatat, i tampoc és el meu cas, és que moltes vegades el periodista o l'informador, el reporter, ve d'entorns molt desestructurats. Això ho he conegut amb el pas dels anys, no? Per l'amistat que hi ha establert, sabia problemes que hi havia a casa, bueno, mil coses, no? Pot ser una fugida? Pot ser-ho. Però jo aquí no entro, cadascú fa amb la seva vida el que bonament pot. On sí jo entraria és a jutjar si la feina periodística que fan és bona o no. I jo m'he envoltat de grandíssims periodistes que han fet una grandíssima feina de denúncia, que després t'acabes qüestionant si serveix per a alguna cosa, perquè les guerres de Croàcia, Bòsnia i Kosovo les hem vist en viu i en directe durant 10 anys i no van servir de res, ningú les va aturar. Es van aturar al cap de 10 anys, no? O la guerra de Bòsnia al cap de 3 anys i mig, és a dir, de què servia també el paper de la premsa? Això m'ho qüestiono jo moltes vegades, no? Per tant, no és incompatible voler viure un cert estil de vida, l'adrenalina, l'enganxe, etc., amb que puguis fer un bon periodisme, no? Però això no és una cosa pròpia dels Balcans. Al Vietnam, els millors periodistes tenien també unes vides molt turbulentes i van fer uns treballs de denúncia que allà sí que la premsa va contribuir a posar fi a aquell conflicte. Espera, que t'acosto, si vols, el micròfon ràpidament. Espera un segon, que tenim una pregunta cap aquí. Sí, escolta, el manuscrit podria ser revelador? Pot ser que es pugui trobar o va morir amb ell? Què creus tu? Ho he pensat, quan ho vaig veure i avui ho he tornat a pensar. Ojalà, tant de bo es pogués recuperar aquell manuscrit, perquè els quadernos que jo he vist, quan per exemple parla amb el fixer croat, que li diu per tenir això et podien detenir, que és el símbol xètnic de les 4 Cs ciríl·liques, jo aquest quadern recordo haver-lo vist ja al juliol del 91, és a dir, i posicions. El Cris sempre feia mapes i coses, però no vol dir res. Ara, si realment s'infiltra la Brigada Internacional amb l'objectiu de fer una investigació i escriure un llibre, home, allò podria ser molt important. Jo no crec, han passat quasi, ara al mes de gener s'han complert 28 anys de la mort del Christian i una setmana després de la del Paul. El principal protagonista de tota aquesta història, que era el Rosa Flores, està mort des de fa 10 anys. No crec que sortís, però tant de bo, no? Puede ser que mercenarios guarden información. Yo para el documental que hice en Channel 4 en el año 94, yo estuve 2 años investigando esta historia y de ahí salió Dying for the Truth, que es Muriendo por la Verdad, el documental que hicimos. Entrevistamos a un mercenario británico y puede ser que este tipo de gente tenga alguna pertenencia, pero lo que fuera realmente relevante, yo creo que eso lo tuvo Eduardo y lo destruyó, o lo tiene en su casa, lo que era su casa en Budapest, no lo sé. No, la cosina no la conec, però jo crec que rep el llegat de, no sé si és la seva mare, però és la germana del Christian Württemberg. Jo, quan començo la investigació de la mà de Scotland Yard, de la policia britànica, un dels meus principals interlocutors és la seva germana, que no sé si és la mare, perquè clar, pels anys que han passat ja quadra, aquesta nena era petita. I la germana i la mare, que ara he vist que s'havia mort l'any passat, no ho sabia, també ens van ajudar molt, es van implicar moltíssim en la investigació. Per tant, segur que és una nena que ha rebut molts inputs per part de la mare del Christian Württemberg i de la seva pròpia mare, o tieta.
És a dir, no és una investigació que la faci aquesta noia, o sigui, està sortant imatges nostres, no?, del nostre documental Dying for the Truth. Per tant, són coses que s'havien publicat, Julio Alonso havia fet un reportatge, Heidi havia publicat bastantes coses, jo havia publicat moltíssimes coses, per tant, la gent que estava al voltant d'aquests dos casos tenia a l'abast molta informació. O sigui, la gran aportació que fa és posar-ho tot en ordre, la part brutal creativa de les il·lustracions, etc. em sembla meravellosa, però la informació n'hi ha molt poca de nova, molt poca. Tenim una pregunta aquí. Hola. Al principio de todo se suponía, bueno, por lo que he leído, se suponía que era un espía, ¿puede ser? Pensaban, o sea, decían que lo habían matado por espía o algo así, puede ser, ¿no? Al principio de todo. Sí. Pero son especulaciones, quiero decirte. Yo creo que esto iba saliendo, se iban haciendo conjeturas, como la presencia del Opus, toda una serie de cosas, pero creo que nadie lo sabía a ciencia cierta, ¿no? ¿Quién dice que es una espía? No me acuerdo ahora. Carlos Chacal. Sí. Es que, claro, son figuras, no sé, que se han construido unas identidades. Chacal tiene muchas cosas en común con Eduardo, o sea, se construyeron unas biografías falsas, rocambolescas, que no sabíamos si era verdad, si era mentira. Era muy difícil trazar la biografía de esta gente. Por tanto, no sé hasta qué punto puede tener credibilidad esto. Lo que pasa que, por ejemplo, esto sí que es una información, te he dicho, hay poca información nueva. Bueno, esta es una gran información. Lo de Chacal es nuevo. Lo de Alejandro Hernández Mora diciendo la orden la dio Cristian, esto no lo había dicho jamás en ninguna entrevista, ¿no? Entonces hay aportaciones. El Eduardo, ¿no? Sí. Sí, por tanto no lo sé el tema de espiar, pero entonces, no sé, si eres un espía, te infiltras mejor, ¿no? No sé. Todo el mundo sabíamos que Chris había empezado como periodista, entonces no cuadra, ¿no?, una cosa con otra. Tenim temps per alguna última pregunta, no sé si algú s'anima. Doncs sí, ja per anar acabant i si hagués obrint una mica el foco, crec que ho deia el Tomàs Alcoberro, però ho deia parlant de la guerra de Síria, diu, si algú us explica bé o enteneu la guerra de Síria és que no us l'ha explicat bé, realment. Creus que en el cas dels Balcans és un conflicte que si algú diu que l'entén és que no li han explicat bé, també? Pues sí. Jo fa molts anys que trepitjo aquelles terres i cada vegada resulta més difícil. Per què? Perquè les situacions són molt complexes, és a dir, les coses no són blanques, no són negres, no hi ha bàndols bons i dolents. La gent, sobretot el gran drama d'un conflicte és que la gent queda atrapada i engolida per un conflicte. I això fa que adoptis situacions que amb la normalitat no les haguessis tingut mai, no? Nosaltres, justament amb el documental que vam fer amb el Leiro i amb el Carlos, un dels protagonistes és un criminal de guerra. El Dusan era un minador serbi que havia comès un error, va perdre les dues cames, un ull i una cama. Perdó, les dues cames, un braç i un ull. El retrobo 8 anys després, el vaig a buscar, i ell explica molt bé com entra en la guerra i acaba sent un criminal de guerra. A priori podíem criminalitzar el Dusan? Doncs no, aquest tio era un escultor. Era una persona amb una sensibilitat, intueixo jo, no? Aleshores, el trobar-te atrapat en un conflicte fa que surtin coses que en situacions normals no surten, no? I aquí la Guerra Civil Espanyola va ser un exemple claríssim. Jo cada viatge que tornava parlava amb el meu pare va veure la guerra quan tenia 5 anys i va ser una cosa que el va traumatitzar molt fins que va morir ara fa 5 anys, i jo li explicava coses dels Balcans i ell em deia és que aquí jo vaig veure el mateix, no?, al seu poble. Són qüestions molt complexes, les fronteres dels Balcans són molt complicades, el tema religiós que surt aquí potser no és prioritari però és molt important, no? Tenim ortodoxes, catòlics, albanesos, musulmans, bosnio-musulmans. És una terra molt complexa
no és fàcil entendre el conflicte dels Balcans, gens. Bueno, avui, doncs, com a mínim hem ajudat a poder-ho entendre una mica millor. No ho sé. Segur que sí. Home, aquí hi ha una part històrica a la pel·lícula que és molt reduccionista, molt simple, però sí, potser dona claus, no?, a la gent que no conegui la història de l'antiga Iugoslàvia, almenys al llarg del segle XX, no?, que és on van haver les grans transformacions, després de les desfetes dels imperis. Llavors dona algunes pistes. I això sí que ha tingut, la desfeta dels imperis, sí que provoca tota una sèrie de conseqüències que també es reprodueixen als anys 90, no? La por dels serbis de Croàcia, aquests símbols ustaixes que es rescaten als anys 90, no? La moneda, la cuna, la bandera, rescatant la bandera del règim ustaixa. Llavors, les minories sèrbies comencen a revoltar-se per la por. Que curiós, no? Són considerats els agressors, però en realitat ells ja s'han sentit agredits prèviament. I tot això és la complexitat del conflicte, és molt difícil. Qui comença primer, no? Això, hi ha una pel·li meravellosa que faig un cinefòrum d'aquí, un col·loqui com aquest d'aquí un mes, que es diu En tierra de nadie, de Boris Stanovic, que va ser Òscar a la millor pel·lícula estrangera fa, no me'n recordo quants anys, però uns anys, que ha passat tot amb una trinxera, no? I es diu En tierra de nadie perquè és dos soldats enfrontats que queden atrapats allà i la gran pregunta és: tu empezaste la guerra, no? I es veu obligat a dir que sí, perquè l'està amenaçant de mort. Al cap d'un rato, quan es giren les tornes, diu: tu empezaste la guerra, ¿verdad? Sí, sí, fuimos nosotros. I és una pel·li que té un punt d'humor, però és una reflexió mega lúcida sobre qualsevol conflicte, en aquest cas el conflicte de Bòsnia. Molt bé, doncs amb aquestes paraules i amb aquesta recomanació d'aquesta pel·lícula, si voleu seguir amb el tema dels Balcans, acabem. Agrair-te, Sandra, infinitament la teva presència avui aquí. Crec que ha quedat una sessió fantàstica i ens has fet tots una mica més il·lustrats. Així que fins al proper mes, que us recordo que ara al final, a la sortida, recordeu-vos a valorar la pel·lícula, us hem deixat una urna perquè pugueu votar. I us recordo que el proper dimarts 3 de març tornem amb el proper Docs del mes i us esperem aquí. Merci per tot i fins la propera. Merci.